Sovint aquella expressió que els arbres no ens deixen veure el bosc, quan parlem de cooperació és més clara que mai. Quan hi ha un cas, una irregularitat respecte a una ONG o una organització no governamental o un projecte d'ajuda al tercer món, tenim la percepció que potser és que està fallant tot. Aquesta percepció és la que no podem deixar que s'imposi, entre d'altres coses, perquè no respon a la realitat. Nosaltres volíem dedicar una sessió de la nit al dia a poder parlar d'això, poder explicar realment quins són els mecanismes que fan que la ciutadania pugui estar molt tranquil·la en com arriben els recursos que ells inverteixen a ajudar gent que està en països molt llunyans. I això és el que farem aquesta nit, perquè hem convidat a David Minoves, el director general de Cooperació al Desenvolupament i Acció Humanitària. Ho és des del gener del 2007, quan es va crear la Direcció General, però anteriorment ja era el director de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. I hem volgut convidar també Eduard Soler, farmacèutic, president de la Federació Catalana d'ONGs al Desenvolupament. Dins de la federació representa a farmacèutics Mundi. L'any 95 Soler va ser cooperant farmacèutic a Bòsnia. Benvinguts tots dos a la nit al dia. Aquesta expressió que hem fet servir per entrar, moltes vegades sembla que una irregularitat o una cosa que ens fa patir o que realment no funciona, que hi ha la via correcta per corregir-los, com pot ser el cas d'Anesbat, el d'Intervida i el d'altres que puguin estar en curs, ens donen una imatge realment molt negativa o molt distorsionada del que són les ONGs. Això els preocupa? En part sí, perquè les ONGs formen part d'un col·lectiu que bona part de la ciutadania les valora positivament perquè generen confiança, perquè porten valors. I els valors són molt importants a la societat d'avui en dia. Tot i així, nosaltres tenim la garantia que això no és la categoria, és l'anècdota. Per tant, estem convençuts, com a administració pública, que la major part de les organitzacions no governamentals treballen molt bé, perquè són els principals actors de cooperació i perquè en aquests moments representen bona part d'aquesta voluntat solidària de la ciutadania de Catalunya. Clar, Eduard, suposo que des de la federació teniu mecanismes per saber com treballen les ONGs, de manera que això que està dient en David Minoves sigui una realitat en el dia a dia, en la gestió quotidiana, no? Sí, i a més, en el cas que ens ocupa d'Intervida i Anesbat, eren dues organitzacions que precisament no estaven federades i havien intentat estar federades i per alguns d'aquestes raons que nosaltres demanem a les organitzacions per estar federades és per lo que no estaven. Quins nivells d'exigència teniu a l'hora de dir a la gent, doncs, escolteu, entreu en la federació i així tots sabrem quines són les eines, no? Fixa't que estar a la federació sobretot és treballar en xarxa. I per treballar en xarxa el primer que hem de fer és conèixer-nos tots i compartir una sèrie de valors. En el cas, per exemple, d'Intervida, que havia intentat entrar a la federació, ells van demanar com és requisit per entrar a l'aval de dues organitzacions que no van aconseguir. Per què no van aconseguir? Nosaltres no teníem ni proves per la Fiscalia ni res, però les organitzacions, el sector en general, eren conscients que era una organització que no compartia els mateixos valors que nosaltres, que efectivament feia projectes al sud, però ni la manera com comunicava ni com se'n comportava amb altres organitzacions al sud feia que era una organització que se'n deia ONG però que no compartia els nostres valors i no la van voler avalar. Aquest, per exemple, és un mecanisme que és molt efectiu per formar part d'aquesta xarxa. Un altre mecanisme són mecanismes que tenen a veure amb tot tipus d'auditories, tot tipus d'auditories econòmiques. Hem de dir que aquest és un mecanisme important, però no únic, perquè el cas d'Intervida ja havia passat algunes auditories econòmiques i això no va ser suficient. Sí, no és el factor econòmic únicament, sinó que si hi ha pràctiques que no responen al que ha de ser amb aquella organització, no? I perquè, en realitat, el que està fent l'organització no correspon a allò que diu que vol fer i a allò que realment està defenent sent una organització no governamental, no? Quines ONGs, David Minoves, passen auditories, diguem, d'ofici o les han de passar ells, les han de presentar ells, i quines vosaltres es controleu a aquest nivell quan reben ajuts? Bé, nosaltres el que fem és, de les organitzacions que presenten projectes, valorem dues coses. Una, el projecte en si mateix. Hi ha projectes que realment responen a necessitats, que compleixen tots els criteris, que la valoració és positiva, però per altra banda també valorem una mica la trajectòria de l'organització no governamental. Dit d'una altra manera, el paper ho aguanta tot. I en l'àmbit de la cooperació al desenvolupament és molt important contrastar la informació. Per aquesta raó és tan important estar sobre terreny, tenir informació de primera mà, poder contrastar i fer un bon seguiment. Quan dic que el paper ho aguanta tot, hi ha organismes que no són organitzacions no governamentals, que no aporten valors, com són consultores, que poden proposar projectes de desenvolupament. Però jo em pregunto, i quin valor afegit hi porten?
quin sentit té treballar amb una consultora que desenvolupa un projecte de cooperació si en si mateix no està portant un valor? I aquests valors poden ser molt compartits. O sigui, els valors seria una font inicial per donar suport a un projecte. Per exemple, ser pedagògic, un cas molt explícit. Quan una organització no governamental ha d'apel·lar a unes imatges molt dures, impactants, per buscar ràpidament una resposta econòmica immediata, associant-la a un resultat efectiu, és que no està fent pedagogia, perquè no hi ha la solució. La cooperació, el desenvolupament, les ONGs, l'administració pública, els sindicats, les universitats, col·laboren per generar desenvolupament, però no tenen la solució. És formar part d'una estratègia. Treballar en xarxa, com deia l'Eduard. Treballar en xarxa és fonamental per contribuir a que els veritables responsables del seu desenvolupament, que són els pobles empobrits, que tenen la capacitat sobirana de decidir què volen fer, puguin fer bé la seva feina. I això implica treballar de manera pedagògica. Eduard, digues. Fixa't que en el cas d'Intervida també tenim un paradigma que ha caigut, no? Perquè moltes vegades ens acusa les organitzacions que depenem molt de fons públics i que per això doncs, són molt poc independents, etc. En el cas d'Intervida no rebia pràcticament ni un fons públic, tot eren fons privats. Això passa amb moltes ONGs petites on precisament la sensació és aquesta, no? De dir, realment, com es controla des de fora els diners on van a parar. Però el model és molt diferent. Les ONGs petites, bona part de la seva tasca també és de sensibilització. I aquí és molt important també el valor, el coneixement directe. ONGs petites lligades a un poble, una comarca, una ciutat. O a un projecte concret, de fer un pont o de fer un record. L'hem tallat, pobre, i està a mig argument. En aquest sentit, que moltes vegades s'argumenta aquesta falta d'independència, i en aquest cas concret s'ha demostrat que l'organització al nivell de l'estat espanyol que més diners rebia privats, justament era una organització que no en feia bon ús d'aquests privats. Per tant, aquest mite que hi havia de que no dependre dels fons només privats i públics, jo penso que se'n va a terra, perquè no està malament. Estem parlant d'uns recursos públics que entre tots hem decidit que tenen que servir per desenvolupar el tercer món. Doncs el fet de concurrir i que treballar conjuntament a l'administració, això és un valor afegit també a l'organització i, més enllà de treure-li independència, el que li dona és un valor afegit a això mateix. David Minoves deia abans que la decepció quan hi ha un cas com el d'Intervida o com el d'Anesbat o altres denúncies que sortosament es mantenen en l'àmbit judicial, que és on segurament seria propi que es mantinguessin, aquests valors, el fet que hi hagi una decepció és més forta en el camp de la cooperació que no en el camp, per exemple, de l'empresa, no? On una irregularitat sembla que és assumida amb més tranquil·litat i, en canvi, la societat, quan rep un cop com el d'Intervida o Anesbat, la decepció és més forta, no? És lògic perquè el lligam que tu has tingut amb l'organització és un lligam molt fort i és un lligam molt emocionant, per tant, és molt fàcil que passi això. Tornem al principi de la conversa. Si el teu lligam, més enllà de l'emoció, que en si mateix és un valor molt humà, va més enllà, és a dir, tu t'adhereixes a uns valors que està defenent, lògicament, aquesta manera de fer les coses, quan l'organització, tu vas acostant a poc a l'organització respondrà molt a les teves expectatives. Fixa't que Intervida, l'últim model que tenia de recaptar fons era que tu podies apadrinar un nen amb un mòbil fent una trucada. És a dir, portava pràcticament al ridícul l'adhesió a l'organització. Quins valors comparties amb l'organització? Res, cap ni una. Les organitzacions que realment, les que estem parlant, que volen canviar les coses i convertir el món més just, estan defenent una sèrie de coses i el que estan demanant al donant, més enllà dels seus diners, és que s'adhereixin a aquests valors que estan defenent cada dia. Però d'altra banda, després es troben irregularitats. Recordo que llegint informació per preparar aquesta entrevista, l'Ignasi Gallara ens comentava que en molts casos on es fa un seguiment econòmic d'un mostreig de les ONGs a nivell espanyol, doncs em sembla que em deia de 119, 49 casos hi ha algunes irregularitats, no irregularitats en el sentit que siguin delictes, sinó, per exemple, que els diners de l'apadrinament no van a parar als nens apadrinats, no? Aquests casos, no? És molt difícil. Quan s'ha utilitzat el sistema de l'apadrinament, és un sistema que està molt qüestionat perquè és molt difícilment pedagògic. Associar uns diners a un nen i a un resultat és equívoc, perquè aquells diners no van a parar a aquell nen. Aquell nen forma part d'una comunitat i es treballa amb la comunitat. Però això la gent d'aquí ho entén? És a dir, quan apadrinen un nen i reben una fotografia i volen rebre per Nadal la fotografia... Justament per això parlem de pràctiques bones i pràctiques males, pràctiques pedagògiques i que no ho són. Per exemple, quan parlem feies la pregunta, aquest tema fa molt mal perquè toca com la fibra, no? Que en aquest món hi hagi males pràctiques fa com més mal.
malauradament, també n'hem de prendre una bona lliçó, tot plegat, que el món de la cooperació no és només un món filantròpic, de bones persones, que tot funciona sempre bé, perquè és una actuació de responsabilitat, no només de voluntat. Nosaltres fem cooperació al desenvolupament perquè és necessari que en aquestes situacions, en aquests països empobrits, els ajudem, realment els protagonistes, a desenvolupar-se. I això implica que hem de ser exigents amb els nostres diners, els públics i els privats, i demanar garanties, i demanar informació, i rendir comptes. Les avaluacions, les auditories, la intervenció han de formar part també d'aquest àmbit, perquè aquest àmbit també és una política pública. Clar, suposo que aquí molta crítica, Eduard Soler, ve quan la gent diu, bueno, és que això s'han professionalitzat. Una professionalització suposo que és imprescindible per garantir el correcte desenvolupament, no? Clar, és que una cosa no té a veure amb l'altra. Lògicament, la gent que desenvolupa les polítiques i els programes i els projectes tenen que ser gent professional. Això no vol dir que un dels valors que defenen les organitzacions és el voluntarisme i l'actuació voluntària de molta gent que participa. Quina diferència entre un voluntari en aquests moments i un cooperant, per la gent que ens escolti i que s'hi estigui implicat? Molt clarament. Imagina't que per treballar en un hospital a qualsevol país africà, per qualsevol malaltia, què es necessita? No es necessita únicament un metge, sinó que ha de ser un metge que sàpiga els protocols que s'apliquen allà, la medicina tropical, etc. Per tant, no és només un professional, sinó és un professional molt especialitzat, si volem ser molt efectius. Aquí tenim, doncs, perquè resulta que el nostre projecte volem que doni els resultats que són necessaris. Això no vol dir que tota l'organització, perquè funcioni i perquè els valors es defenguin, té que formar part d'una xarxa de gent que està treballant aquí, de gent que està ajudant a explicar aquells valors que defenem, que moltes vegades, i amb les grans i mitjanes i petites organitzacions, són molts voluntaris que treballen fent aquelles tasques que poden fer. Però, essencialment, la feina professional, com qualsevol altra feina, doncs és una feina que desenvolupen no tan sols professionals, sinó professionals molt especialitzats. Perquè el que es busca és generar desenvolupament. A ningú se li acudiria pensar que el desenvolupament, que vol dir donar solucions públiques a problemes universals, com és la salut, l'UVIH-Sida, com és l'educació, com és l'apoderament de les dones, es faci només amb solucions aïllades, privades, voluntaristes. Això no genera desenvolupament. Això és una vàlvula d'escapament per sentir-nos més bé nosaltres mateixos. Allò que genera desenvolupament és treballar també des de l'àmbit públic i no només des de les organitzacions públiques, també de les organitzacions privades, però treballar en xarxa, treballar de manera coherent, treballar amb un objectiu compartit. Vostès es coordinen bé, és a dir, és evident que suposo que, ara m'ho explicaran, hi ha tasques que l'administració pot fer i en canvi les ONGs no, i en canvi hi ha moltes coses que les ONGs fan de fa molt temps i que les administracions han assumit, no? Com es coordinen, què fan uns i què fan els altres per administrar el pressupost que tots plegats tenen, no? Essencialment t'explicaré el que podem fer les organitzacions i no pot fer l'administració. Essencialment, quan parlem de desenvolupament, estem parlant de societat civil que és capaç de decidir què vol ser i com es vol desenvolupar. La relació amb la societat civil, des d'un punt de vista molt lògic, és societat civil a societat civil. I les ONGs, des de fa molts anys, el que estem fent, sobretot, és relacionar-nos amb la societat civil dels països del sud per aconseguir que aquesta societat civil sigui capaç de reclamar aquells drets que són de dret. I això és una cosa que només poden fer les organitzacions. Efectivament, això ho hem de lligar amb una bona governabilitat, amb unes tasques de govern, de país, d'ajuntament, que no tan sols les administracions públiques, sinó potser les universitats, els sindicats, tots tenen la seva parcel·la i les empreses en algun moment. Però està clar que les organitzacions són no tan sols per la seva naturalesa, sinó perquè estan formades per societat civil, que la seva missió aquí és explicar a la gent per què hi ha injustícies i pressionar i fer lobby a les organitzacions a nivell estatal, a nivell europeu, perquè les coses canviïn, però és veritat que també és la nostra feina relacionar-nos amb les organitzacions. Abans David Minoves em deia, la política hi entra en el món de la cooperació també, no? Però de manera diferent. En quin sentit hi entra? Amb el sentit que estava dient ell. Avui tenim una llei catalana de cooperació, una agència catalana de cooperació, gràcies a la reivindicació política de la societat civil. El 50% del pressupost de la Generalitat en cooperació, el desenvolupament i acció humanitària... El gestionen ells, diguéssim. El gestiona la societat civil. Per quina raó? Primera, per una qüestió de sentit comú. Ha estat aquesta societat civil la que s'ha manifestat en contra de la guerra. Per què tan poc? Dic almenys, com a mínim, perquè les universitats també... Oi que en gestionen un 50%? Com a mínim. En aquests moments, més del 60%, però les universitats, el món de l'empresa, les associacions juvenils,
les organitzacions sindicals i institucions amb valor afegit. Per exemple, el Consell Consultiu avui està assessorant els tribunals constitucionals de Centroamèrica. Els sindicats catalans estan enfortint les capacitats... Que formaria part d'aquesta feina que es pot fer des dels governs però no es pot fer des de les ONG. Exacte, és complementar, és que tots els actors de cooperació puguin aportar el seu valor afegit. Al cap i a la fi no tots sabem fer el mateix. I el que és important és que cadascú contribueixi amb allò que sap fer. L'acompanyament tècnic, l'enfortiment de les capacitats d'aquests països és a partir de partenariats, sindicats amb sindicats, empresa amb empresa, i intentant crear aquest valor afegit que té Catalunya, que és la concertació, el treball conjunt, creació d'un espai de convivència. Escolti, i allò del 0,7, és a dir, del 0,7, que era l'objectiu de contribució a la cooperació, això està lluny, no, encara? Està lluny. Perquè estem al 0,06, no? En aquests moments, dels tributs propis de Catalunya estem al 0,4%. Dels tributs propis, però del PIB no, eh? Clar, però és que el PIB de Catalunya, on s'administra majoritàriament, com vostè sap, des de l'estat espanyol. L'estat espanyol està administrant el 85% de la cooperació de la solidaritat que fan els catalans per al sistema de finançament. La part que ens pertoca a nosaltres és important i hem fet un esforç molt important. Del 2003 al 2010 quintuplicarem el volum de recursos. Però el més important, Mònica, per nosaltres no és la quantitat, és la qualitat. El valor afegit no és tant quants diners, sinó què fas amb aquells diners. I pocs diners ben invertits, i això ho saben les ONGs, poden donar un molt més bon resultat que grans quantitats de diners. Eduard Soler, quan jo deia que administra un 50% és perquè vostès creuen que vostès haurien d'administrar més recursos que no pas els que tenen ells, no? Lògicament, les organitzacions pensem que, de fet, a veure... Que són les que estan sobre el terreny, que són les que... I venim d'un històric també que havíem gestionat gairebé fins al 70 i 80%. Vull dir que amb això hem anat canviant i nosaltres no ens cansem... Això es va canviar en el procés legislatiu, no? En el moment en què es van fer les esmenes a la llei de la cooperació, no? Això es va canviar en aquest moment, però venim d'un històric que les organitzacions hem estat els gestors de tots aquests diners. Està clar que l'administració, com dèiem fa un moment, les administracions tenen un paper, però nosaltres reivindiquem i seguirem reivindicant el paper prominent de les organitzacions davant d'altres actors, i això és una cosa que no ens cansarem de reivindicar. I aleshores, jo el que... Per què creu que els hi van prendre recursos? Perquè no se'n fiaven? Per la por a irregularitats? Home, alguna raó hi deu haver. David Minau, és per la qual hi ha un moment on l'administració busca un cert equilibri entre ONGs, entre sector privat... Nosaltres hem volgut jugar amb tota mena d'actors. Per exemple, hi ha una bona pràctica internacional que diu que les diferents cooperacions han de treballar de manera multilateral o que s'han d'alinear amb d'altres organitzacions... que s'alineïn amb d'altres agències internacionals, perquè a vegades una agència per una banda, una ONG per l'altra, de manera descoordinada, no ajuden a crear polítiques públiques en molts d'aquests països. I a vegades posar-se d'acord diferents cooperacions. Nosaltres, per exemple, treballem coordinadament amb l'agència espanyola, amb l'agència sueca, amb l'agència flamenca, i intentem posar-nos d'acord amb les estratègies d'aquests països, treballant alhora societat civil, però també solucions públiques. Per exemple, Farmacèutics Mundi, que és una de les ONGs que vostè representa, suposo que té molts projectes a nivell general, a nivell transnacional, no? Sí, té projectes a l'Àfrica, té projectes a Centroamèrica, molt relacionats amb l'accés al medicament. Però deixa'm dir una cosa que abans parlava el David, que estic molt d'acord amb el tema de la qualitat. És a dir, en aquests moments jo penso que les organitzacions hem agafat un nivell de maduresa que, més enllà de reivindicar una quantitat que volem que sigui cada vegada més gran, entre altres coses perquè actualment, tant a nivell nacional com a nivell internacional, és l'únic moment que hi ha una transposició de fons del nord al sud real que equilibra les desigualtats. No ens enganyem, no hi ha molts mecanismes tan directes com aquests diners que van a treure unes injustícies de diferència i una redistribució en el fons de diners. No ens enganyem. L'ajuda oficial del desenvolupament, en el fons, no és més que això. Però, a més d'això, volem que les coses es facin ben fetes. I això passa perquè les organitzacions van ben fetes, però també passa perquè les administracions, que en aquests moments i cada vegada més estan gestionant diners, facin les coses ben fetes i facin les coses que realment es necessiten. Fins a quin punt, David Minois, perdona, però és que té relació amb això que deia ell, la gestió d'aquests recursos públics per part dels estats a través de la cooperació no és picar a la porta dels estats per una via per obrir mercats o altres vies de penetració en aquests països? Bé, aquestes són coses que han estat denunciades per part d'organitzacions internacionals, com és el lligar l'ajuda als interessos econòmics a partir de crèdits, que són sistemes d'ajudes lligades a la compra de béns i serveis. Això ho ha fet l'estat espanyol, ha estat criticat per les ONGs,
també per la pròpia Generalitat de Catalunya i per d'altres administracions en l'àmbit local. No És una passa, mala això. pràctica. Oh, i tant si passa. A Catalunya no passa, però. A Catalunya, i amb això, nosaltres el que fem sempre és treballar posant-nos d'acord en les estratègies. El pla director és fruit també d'un pacte. Les pròpies convocatòries que fem amb les ONGs és fruit d'un pacte. Ens posem d'acord. Eduard Soler, corrobori-m'ho. Passa o no passa això a Catalunya? Perquè val la pena no puc dir que no passa, efectivament, que passa. Passa. És a dir, El que passa és que, clar, la nostra cooperació volum en relació, per exemple, a l'EFI és molt més petita. I coses a les que estàs tu dient són certes. A vegades hi ha males pràctiques en cooperació. Ara bé, hi ha una evolució. La cooperació ha evolucionat molt durant aquests anys. sí, i de fet, a veure, una de les avantatges que té el que en diem la cooperació descentralitzada, que és aquella cooperació que no va lligada directament als estats, i que és el cas de Catalunya, és que nosaltres tenim més mans lliures per entendre'ns, per decidir allò que volem fer i que no volem fer, perquè no tenim uns interessos. Llavors, això ho hem de mantenir i hem de ser capaços d'utilitzar-lo. És a dir, un exemple, nosaltres no tenim exèrcit, per tant no tenim interessos en venda d'armes, podríem posar un exemple. Doncs això ho hem d'aprofitar, i ho hem d'aprofitar molt bé, perquè en alguns moments que a l'estat espanyol o a nivell europeu ha hagut la tentació de lligar una cosa amb l'altra, nosaltres això no ho tenim. Demà passat serà en aquesta mateixa cadira el ministre de Defensa, José Antonio Alonso. Per tant, aprofitem per entrar en una altra qüestió que afecta molt i de ple la cooperació, que és l'ajuda humanitària. Com es distribueix l'ajuda humanitària? Fins a quin punt depenem de la militarització d'aquesta distribució en l'ajuda humanitària? Aquí tenim una assignatura pendent? Jo crec que sí. Jo crec que l'estat espanyol té una assignatura pendent i nosaltres hem contribuït i hem demanat diverses vegades que es milloren aquestes pràctiques. Amb l'ajuda humanitària hi ha molt d'interès mediàtic i molt poca resposta a necessitats. A vegades... Interès mediàtic vol dir, deixi-m'ho traduir, que es fa una posada en escena, s'anuncia que arribaran els avions, etc, tots anem a fer la fotografia i aquesta... Vol dir que això que arriba no es distribueix correctament? I no només això, que a vegades es demanen molts diners. No es distribueix? Clar que es distribueix, però no sempre es distribueix bé. A vegades el més important és, per exemple, respondre a necessitats. Enviar aigua, enviar aliments. Quan hi ha capacitats en els propis països, hi ha mercats locals o mercats propers, o hi ha organitzacions que ja estan treballant i que no necessiten aquesta quantitat d'enviaments. No només és innecessari, sinó que a vegades generen més problemes dels que es vol solucionar. Però, evidentment, omplir un avió i enviar-lo es ven molt bé. Ara bé, treballar amb organitzacions que ja estan sobre el terreny o treballar amb organismes multilaterals que fan paquets comuns i a vegades només demanen diners i no demanen que es facin enviaments, és menys visible, però és més útil. Això que diu és una denúncia clara. Hi ha elements, i estaria d'acord, Eduard Soler, de propaganda en l'acció des del Ministeri de Defensa o des del paper que l'exèrcit té a diferents estats, no únicament a Espanya. Sí, jo penso que és una cosa que anem a més, és a dir, i a més és evident que, per exemple, en els conflictes, en casos d'ajuda d'emergència, en conflictes bèl·lics, el fet de que intervengui un exèrcit qualsevol no tan sols és un problema, sinó que posa en perill moltes vegades la vida dels cooperants, no? Perquè realment, quan tu arribes amb un exèrcit, ets una persona bel·ligerant encara que vagis amb so de pau. Per tant, jo penso que això no és només a nivell estat espanyol, també a nivell europeu s'estan donant passos per això, de lligar cada vegada més a la figura de l'exèrcit, a l'ajuda humanitària, i això és una cosa que ha estat denunciada reiteradament per les organitzacions, que no té res a veure, i si volem, perquè moltes vegades es posa l'excusa de que l'exèrcit té recursos. Doncs si volem recursos... Cal buscar una utilitat a l'exèrcit, però clar... Busquem mecanismes perquè tindre aquests recursos, però no els lliguem a l'exèrcit, que l'exèrcit serveix per altres coses, però en cap cas per fer ajuda humanitària. Per què servirà l'exèrcit? Perquè si no volem guerres i no volem tal, l'exèrcit alguna cosa haurà de fer, diguéssim. Jo crec que és una bona pregunta per al ministre de Defensa. Sí. En qualsevol cas, donar pateixi. resposta a necessitats humanitàries no vol dir buscar utilitat als mitjans que ja tenim. Aquesta és una altra, jo crec, que mala idea. A vegades confonem donar resposta a necessitats amb nosaltres a veure què tenim. A vegades no es tracta d'enviar coses. Si tot allò que nosaltres consumim ho enviem, no estem generant pedagogia. Primera, perquè el sistema cultural, el mateix sistema de provisió de necessitats, és diferent molt sovint. I per donar resposta a una acció humanitària, a vegades senzillament és o donar diners o intentar treballar amb organitzacions que ja estan allà. Jo crec que és molt important, i aquí hi ha hagut una gran evolució del món de la cooperació en millorar la qualitat de l'acció humanitària. Conèixer bé els països on es va a destinar l'ajut i entendre quines són les pràctiques socials o els hàbits
socials d'aquells països. Eduard Soler fa així. No, jo estic convençut que, per exemple, ara si preguntéssim a la gent, no, de dir, escolta, tu creus que per solucionar la fam a l'Àfrica fa falta recollir arròs? I jo recordo, perquè tampoc no sóc tan gran, fa molt poc, amb les campanyes de recollida d'arròs, que fèiem unes campanyes i enviàvem uns containers, i en aquell moment ens semblava que així la fam quedaria resolta. Avui ja ningú se li acudeix això. Jo penso que això ha estat una evolució que hem fet... Aquesta és la via del desenvolupament, contràriament a la vida de l'ajuda humanitària, no? Clar, no, és que, a més, hi ha gent que juga. Nosaltres sempre posem un cas com a exemple. Nosaltres treballem en una organització que és poc coneguda, però que és molt important, perquè agrupa més de 100 milions de persones arreu del món, que és Via Campesina, que agrupa camperols d'arreu del món. Amb ells estem desenvolupant un projecte de sobirania alimentària a l'Àfrica subsahariana. Un exemple que per nosaltres no és pedagògic. Quan els Estats Units, via subvenció, compren bona part dels excedents agrícoles dels seus propis pagesos i, mitjançant un enviament al Programa Mundial d'Aliments, l'envien a l'Àfrica subsahariana amb aliments que no són del país per donar resposta a una necessitat peremptòria immediata, no estan ajudant a desenvolupar les capacitats d'aquell país amb la seva sobirania alimentària, per exemple. Jo crec que és un exemple que pot donar, evidentment, pa per avui, però gana pel demà. Aquí l'important és treballar amb organitzacions que estan treballant des de baix per generar el propi desenvolupament. Això és la base màxima del dret a decidir, de la sobirania dels propis països en generar el seu propi model de desenvolupament. Una qüestió que vam observar en el moment d'estar a Etiòpia va ser precisament que, parlant i entrevistant el ministre d'Afers Socials, confiaven molt en l'ajut de les ONGs, amb la feina que fan les ONGs. Fins a quin punt actuen com a substitutòries de la feina que han de fer precisament des dels ministeris que s'ocupen, no? En Etiòpia deu passar com a molts altres països, no? Clar, però fixa't que, en el fons, el que les ONGs tenen que fer, o tindrien que fer, no és substituir els serveis, sinó justament procurar i aconseguir que els països, les societats i les organitzacions locals facin aquesta feina. I aquesta és la feina més de fons, perquè moltes vegades fer un hospital, fer un orfenat, doncs això no cal que ho faci una ONG, pot fer una consultora que sigui especialista en orfenats, fer un orfenat fantàstic i fer que funcioni fantàsticament. Les organitzacions el que volen és que els nens del carrer no hi siguin al carrer, i per això l'orfenat soluciona en un moment determinat el problema, però el problema és molt més de fons. I jo penso que les organitzacions això ho han anat atenent, i per això no tan sols fan reivindicacions de més recursos, sinó que canvin moltes regles de joc del comerç internacional, etc., que faran que al final aquests països no siguin tan pobres. Per tant, jo penso que una cosa no treu l'altra, però sí que ens hem de quedar amb dues idees. Primer, que per resoldre els problemes les solucions són molt globals, per tant, hem de buscar les arrels molt enrere, primera cosa, i segona, que on està la solució de veritat pels problemes del sud i dels països en via de desenvolupament és amb la seva gent. I és la seva gent, les seves organitzacions locals que n'hi ha a l'Àfrica, n'hi ha als països, a tots els països que podem imaginar, són els que al final han d'acabar resolent aquests problemes. I és feina nostra, de les organitzacions, acompanyar-les, no ensenyar-los res, perquè ells saben molt bé com fer-los, però sí que transportar recursos que ells no tenen i acompanyar-les i fer veure als nostres polítics d'aquí que ells són el que tenen el futur del desenvolupament del seu país. Dissabte és el dia de... Sí, la Festa de la Cooperació Catalana. Volíem aprofitar aquesta avinentesa